la història d'en Puigdemont, qui tots acusen de rebel·lió per un delicte inexistent. No hi ha violència, no és veritat, no és un cop d'estat, és un poble que ha votat. Les xarxes mostren la brutalitat, però apareix la Soraya parlant d'exemplaritat. El fons d'Astis nega la BBC les imatges gravades pels seus propis reporters. Vaga general, no tenim por, mentre el rei Felip aplaudeix la repressió. Catalunya té un sol president, però que algú m'expliqui què coi pren. Declara la independència i tot seguit ja la suspèn. Dos dels seus col·legues, en Sánchez i en Cuixà, la juez Carmen la pela, els engarjula. Tot i demanar permís per pujar un cotxe de la poli, el reino d'Espanya s'inventa que això és delicte d'odi. Ingressen a presó molts consellers i conselleres. Puigdemont, on ets? Sota una col de Brussel·les. El Puigdemont no vol extraditar. Per sedició, malversació, tant li fa. Emet una euroordre que no sap redactar. Detenen a Alemanya el president Puigdemont. A Baqueira els Viva Espanya es brinden a Moet Chandon. Però de Déu Munster surt en llibertat. Descarten rebel·lió i se'ls hi desmunta el relat. Rajoy aplica el 155. Guaita l'Enric Millo, la fava al cul que tinc. L'unionisme veu pujar el suflé. Convoquen noves eleccions, però el PP només treu 4 escons. Feixistes com quan plou caragols, regalen ulleres per veure espanyols, denuncien professors cantants nassos de pallasso i donen barra lliure als encaputxats a rencallassos. Mentre a Espanya no s'enteren de res, si miren Telecinco, TV1 o Antena 3. I creus que això és un apocalipsi zombi que ens adoctrinen i tal, quan els que ens surten a fer mal són Ciutadans, Vox, la Falange i la Policia Nacional. Sentència de la Gürtel, prospera la moció. El gobierno del PP és un gobierno en liquidació, però les clavegueres donen el seu consell i nomenen ministres Marlaska i Borrell. Recuperem la institució, segueix l'exili i la presó. A una hora de Dió, segons diu el senyor Biol. Tanta humiliació per aquest bunyol, semblava una jugada mestra i estaven de farol. Tanquem un episodi, però tranquils, continuarà. Vindran molts personatges en Quim Torra, la Jordà. Arriba Sánchez i se'n va a la Cospedal. Té molts girs aquesta sèrie, però millor serà el final. Aquesta és la història d'en Puigdemont, qui tots acusen de rebel·lió per un delicte inexistent. No hi ha violència, no és veritat, no és un cop d'estat,